quatre éssers especials. Anna i ja volen ajudar amb els seus superpoders. Si tu vols col·laborar, canvia el teu pensament. En marxa, anem tots en marxa. El temps va de pressa, en marxa. L'objectiu està molt clar, si no hi ha cap imprevist, el ritme que puguem portar depèn dels entrebancs. Tenen una missió, desfer qualsevol món. En marxa, anem tots en marxa, el temps va de pressa. En marcha.